dia a tothom i benvinguts entre fogons al vostre programa de cuina. Des de Ràdio Fogars, al 107.6 de l'FM, us saludem l'equip habitual del programa. Salva Martí, al control tècnic, i a la producció i presentació, Teresa Millán, i qui us parla, Josep Zequiel. Teresa, bon dia. Bon dia, Josep. Bé, avui acabarem d'enllestir... Bé, bueno, no acabarem, seguirem amb el tema de l'oli, concretament amb l'oli d'oliva. Uh-huh. I encara vull fer dos programes més, perquè crec que és un producte alimentici extremadament important i que dona molt de si. Per tant, en un tercer programa, que el tenim bastant embastat, parlarem de les olives i els diversos tipus que hi ha. Molt bé. I en un últim programa, altres olis. Altres olis, que a més, algun d'ells pot arribar a fer molt mal. O sigui, vull parlar de la colza i de la colfa i el de girassol, que són potser els més utilitzats, i mencionarem alguns olis més que hi ha, com el de coco i tot això. El de girassol, si és per postres, es fa servir molt per postres, perquè no té, lògicament, perquè no influeixi massa el seu sabor amb tot el que més. Però jo no... Bueno, ja ho parlarem. Ja ho explicarem. Bé, la Sílvia ens portarà també un altre àpat equilibrat per la mainada. La Isabel aquesta setmana no porta recepta, sinó que ens donarà uns consells d'aquells que ens dona tant en tant. I Natursara, la Sara, ens donarà el seu consell nutricional setmanal. Tancarà el programa l'Espai Volem Saber avui amb un nou invitat. I intentarem també una connexió telefònica amb el Pallars Sobirà. Ja us ho anirem, us anirem fent 5 cèntims d'això. Vinga, comencem. Pues com dèiem, parlarem de l'oli d'oliva avui. Mireu, l'oli d'oliva és un oli vegetal principalment culinari. Gairebé la tercera part de la polpa de l'oliva és oli. A més del culinari, l'oli d'oliva també s'ha fet servir per a altres usos diversos, com dèiem en l'anterior programa, tal com és la cosmètica, la medicina, la religió i els llums d'oli. Que discutíem abans, les llànties. Sí, al poble dèiem crisols. Crisols, penso, sí. I de mare sí, llàntia. Sí, sí. Bé, històricament i culturalment ha estat un producte molt lligat a l'àrea del Mediterrani, com dèiem també en l'anterior programa. De fet, només un 3% de la producció mundial s'obté actualment fora d'aquesta àrea. Espanya en produeix gairebé la meitat de tot el món. Al tanto, sí, sí. Seguida per Itàlia i per Grècia. Aquests tres països acaparen les 3/4 parts de la producció mundial. L'oli, com tots sabeu, s'extreu d'olives madures d'entre 6 i 8 mesos, que contenen la màxima qualitat d'oli, quantitat d'oli. Això succeeix a finals de tardor, aproximadament. Les olives se sotmeten a una primera pressió per tal d'extreure'n el suc. La qualitat de l'oli depèn en gran mesura del processament posterior. Per aquesta raó, els productors vigilen aquests passos amb molta, molta cura. La qualitat de l'oli d'oliva es jutja per les propietats organolèptiques i pel contingut d'àcids grassos lliures. L'ideal és processar les olives a les 24 hores següents a la recollida. Per què? Doncs per evitar que empitjori la seva qualitat. Si no es fes així, pot tenir lloc l'atrujat del fruit, que és la principal raó de l'augment de l'acidesa de l'oli. L'atrujat és el sabor característic de l'oli que s'obté d'olives que s'han amuntegat i han fermentat. Tal com està estructurat el procés, de vegades és obligatori atrujar part de la collita, encara que habitualment es tindrà a l'espera aquell fruit que es trobi en pitjor estat després de la recollida i que no pugui donar un producte d'una qualitat especial. Avui, l'oli d'oliva, com tots haureu vist, es comercialitza envasat en ampolles de vidre o de plàstic, així com en bidons protegits de la llum. Les diferents qualitats de l'oli d'oliva, els diferents mètodes de recol·lecció, el transport i l'elaboració més o menys curosa donen lloc a diferents qualitats d'aquest oli. La regulació i legislació de la Unió Europea només permet comercialitzar al detall les categories d'oli d'oliva següents. Vinga, per 25 punts. Comencem, l'1, 2, 3. Oli d'oliva verge extra.
Aquest tipus d'oli és de màxima qualitat. S'obté directament d'olives en bon estat, únicament per procediments mecànics, amb un sabor i olor perfectes i lliure de defectes. No poden sobrepassar el grau d'acidesa del 0,8. Per abreujar, s'utilitza l'acrònim AOVE. Aceite d'oliva virgen extra. Eso. Molt bé. L'oli d'oliva verge. Anem amb aquestes definicions, anem degradant una mica l'oli, eh? Degradant la qualitat. No és... Menys qualitat, sí, exacte. Aquest oli segueix els mateixos paràmetres de qualitat que l'oli d'oliva extra, verge extra, cenyint-nos només als mètodes d'obtenció. La diferència és que no pot superar els 2 graus d'acidesa. La mitjana de defectes ha de ser inferior a 3,5. En altres paraules, els defectes han de ser pràcticament imperceptibles pel consumidor. Anem a l'oli d'oliva, tal qual a seques, eh? Conté exclusivament olis d'oliva refinats i olis d'oliva verges o verge extra. Com veurem, ha perdut la paraula verge. Això és perquè en el procés d'elaboració de l'oli refinat s'utilitzen altres processos químics o tèrmics de neteja d'aromes, sabors i colors. El grau d'acidesa d'aquest oli no pot ser superior a 1 grau. L'oli de pinyolada d'oliva és un tipus d'oli que és el resultat de la barreja de l'oli d'orull d'oliva refinat, procedent del refinat d'oli d'orull d'oliva cru, que és del que s'obté. No entenc res, no? Jo tampoc, perquè, no, a més... No, m'he perdut ja les... Jo aquest oli és que el desconeixia, simplement... Oli d'orull, doncs, és que sí, ja... No ha entrat aquí la definició, ja està. Per medis físics o químics, dels... Això s'obté per medis físics o químics dels oruixos resultants de la molta d'oliva i de l'oli d'oliva verge o verge extra. O sigui, s'agafen olis bons, però es fa... potser ja estem parlant de segones i terceres prensades i tractat químicament, val? I amb d'altres processos. O sigui, ja no és aquella cosa verge que no està manipulada. Això ja és molt manipulat. Malgrat tot, la graduació final obtinguda en àcid oleic no és superior a 1 grau. Un altre tipus d'oli no comercial és l'oli d'oliva verge lampant. Jo tampoc l'havia sentit. Sí, el vam tocar al programa passat. Una mica de rasquillada. És oli verge, però molt defectuós i que, per tant, no es pot consumir directament com els altres verges. El seu nom li ve de la utilitat que se li va donar en temps passats com a combustible per als llums o llànties. Avui és el que s'utilitza per ser refinat, procés del qual s'obté l'oli d'oliva refinat, no comercialitzable per la seva absència de sabor i color. Però que, barrejat amb verge o verge extra entre un 10 i un 20%, passa a ser comercialitzat anomenant-se en genèric oli d'oliva a seques. Com ja hem comentat, igual que el verge i l'extra, tots dos procedeixen únicament d'olives, però en aquest cas de baixa qualitat, majoritàriament olives recollides del sol, les gelades, les picades, etc. Aquí s'aprofita tot. Tot. I tant que sí. Però després d'uns processos tèrmics, físics i químics a la refineria i un posterior barrejat amb verges, es pot comercialitzar. Per la qual cosa, aquest tipus d'oli resultant, oli d'oliva a seques, no és considerat per molts com un autèntic suc d'oliva, ja que ha estat sotmès a diversos processos diferents que els propis del trull. Per això només es pot considerar suc d'oliva els olis verges. Molt bé. L'oli d'oliva verge extra és molt beneficiós per a la salut i és recomanat per a totes les edats. Ara us diré alguns dels avantatges del seu consum. Mireu, conté vitamina E, que preveu l'oxidació del colesterol dolent, el famós LDL. Aquest oli d'oliva està especialment recomanat per a la infància i la tercera edat, perquè també preveu l'envelliment celular i la formació de cèl·lules canceroses. A les persones diabètiques les ajuda a rebaixar els nivells de glucèmia, per la qual cosa necessitaríem menor quantitat d'insulina. A més, l'oli d'oliva verge extra s'infiltra molt poc a l'aliment. Això és un dels grans avantatges que té, ja que les variacions químiques que es produeixen en el fregit són petites i molt lentes. A més, es realitza una crosta a l'aliment que no deixa que se n'escapin els constituents.
Per això és el millor oli d'oliva per fer fregits. I que a més pot reutilitzar doncs, potser dues vegades més, no? Encara? També se sap que redueix l'àcid de la mucosa esofàgica, frenant i regulant el buidatge de l'estómac al duodè i baixant l'acidesa gàstrica, per la qual cosa es redueix el risc d'aparició d'úlceres gàstriques. Els olis d'oliva, tant el verge com l'extra, són rics en vitamines, no solament la E, que dèiem abans, sinó també en vitamina A, D i K. Afavoreixen l'absorció de minerals com el calci, el fòsfor, el magnesi i el zinc, i milloren el control de la pressió arterial, ajudant a controlar el nivell de glucosa a la sang. L'elevada quantitat de polifenols a l'oli d'oliva ajuda i prevé malalties degeneratives com l'Alzheimer i ajuda contra l'envelliment. I per fi, i per si no fos poc, redueix el risc de patir malalties cardiovasculars, augmentant l'HDL o colesterol bo. La quantitat d'antioxidants naturals que posseix l'oli d'oliva, a més, el converteix en un mitjà adequat per ser utilitzat en la conservació i maduració d'alguns aliments. Els macerats que anem fent amb oli només, el salmó, per exemple, el salmó cru, n'és un. Alguns exemples es poden trobar, mira, a la tonyina amb llauna, els formatges o alguns productes del porc. El to, l'aroma, el sabor, la varietat de l'AOB, l'etiqueta, l'elaboració artesanal i la densitat són alguns dels factors per escollir un bon oli d'oliva i encertar-ho en el moment de consumir. Segur. Bé, és el moment de la Sílvia. Benvinguda al programa, Sílvia. Què ens has preparat avui per la mainada? Bon dia, Sílvia. Bon dia, Josep. Bon dia, Teresa. Anem amb la proposta per la setmana. La setmana passada ja vam donar com una sorpreseta als peques amb el brownie. I aquesta setmana també, vinga. Farem una mica de pa de pagès amb tomàquet i oli d'oliva verge extra, amb pernil dolç i una galeta casolana de xocolata, que després us diré la recepta. I com a fruita, taronja pelada i tallada en trossets petits. A aquesta taronja li podem posar també canyella per sobre, si voleu. Vale? I la recepta de la galeta, a veure... Mira, per fer aquestes galetes necessitem com a ingredients farina de blat, 250 grams, 60 grams de sucre blanca, 60 grams de panela, també podeu utilitzar sucre moré si voleu, 150 grams de mantega sense sal, un ou, mitja culleradeta de bicarbonat, una culleradeta d'essència de vainilla si voleu, i 70 grams de xocolata negra tallat a trossets petits i una mica de sal. Vale? Prescalfem el forn a 180 graus i anem a fer la recepta. Hem de batre la mantega amb els sucres, amb els dos, i després quan estigui barrejat afegim l'ou i l'essència de vainilla i tornem a remenar. I després hem d'afegir la farina amb el bicarbonat i la sal i tot junt també barregem fins que s'integri, tampoc massa. I l'última a afegir són les pepites aquestes de xocolata. Barregem un altre cop fins que quedin ben barrejades i ho posem al forn a la safata del mig. Hem de fer com boletes o muntonets de la massa, sortiran unes 12 o 14 més o menys, segons el tamany que fem, i l'hem d'ornellar uns 13, 14, 15 minuts, segons com siguin de grans i cada forn. Això és una mica a ull. Vale, les deixem refredar sobre una reixa i ja les tenim. Vinga, que vagi bé. Molt bé. Avui també estaran contents, sí, els petits i els grans. Ja, sí, ja porta dos dies deixant-los satisfets. El que no quedarà tan satisfet és el que l'estava trucant, perquè no li ha contestat la trucada. El primer és el primer. I tant que sí. Molt bé, Sílvia, gràcies. Gràcies. Si voleu contactar amb la Sílvia, avui no me'n descuido,
aneu a Instagram i cliqueu Panela i Chocolate. Tot junt i en minúscules. Panela i Chocolate. Allí trobareu aquestes receptes i moltes més. I anem ara per la nostra recepta familiar. Bé, vinga, avui tot teu, això. Avui sí, avui és un petit homenatge que vull fer a la meva terra natal. Jo, com sabran alguns ja, com sabreu, alguns soc del Pallars, concretament vaig néixer a Tremp, però em vaig criar una mica més amunt, al Pallars Sobirà, a Rialp. I d'aquest Pallars ve la recepta d'avui. Aquesta recepta es diu palpís de corder del Pallars. Que no s'espanti ningú, que no és cap cosa estranya. Mira, el palpís de corder és una cuixa de corder rostida. Dic corder perquè és com ho diem allà, eh? Sí, sí, ja ho sé. És una cuixa de corder rostida i farcida amb diversos ingredients segons la recepta de cada padrina, de les àvies d'allà. Però totes acostumen a portar all i cansalada. És un plat tradicional molt propi dels dos Pallars, el Jussà i el Sobirà. A diferència d'altres plats de cuixa de corder que es fan al forn, aquest es fa a la cassola, que és una altra peculiaritat que té. No? Uh-huh. Hi ha dues versions a l'hora de menjar-lo. La versió més ancestral és en fred, tal com ho feien els pastors i pagesos quan anaven a la muntanya o al tros. Ara, a moltes cases i també als restaurants, el serveixen calent, amb una mica de salsa per sobre provinent del mateix suc de la cassola. No vull deixar de parlar del mateix corder, o xai. Al Pallars hi tenim una ovella autòctona anomenada xisqueta. Allà la pasturen, n'aprofiten la llana, fan formatge, iogurts i en cuinen la seva carn. O sigui, l'aprofiten bé, eh? És una raça autòctona catalana dels Pirineus que sobreviu molt bé en ambients durs. També se la coneix com a ovella pallaresa. Mira, mitjans del segle XX, aquesta petita i robusta ovella va patir una important disminució censal perquè altres races eren més productives. I als anys 90 es va declarar en perill d'extinció i es va crear l'agrupació de criadors per tal de protegir-la i continuar amb la seva producció. Sort, d'alguna manera, la vila de Sort, doncs hi ha tingut una actuació molt, molt important en aquest tema i l'està tenint. Inclús a nivell educatiu dels crios, porta els crios de l'escola i fan la talla llana i això està molt bé, eh? Actualment està declarada de protecció especial. La seva carn és boníssima, molt tendra i, com dèiem, és una ovella molt resistent, activa, caminadora i molt bona mare. Ai, mira, que mona. Sí, més que altres. Aprofita les pastures fins i tot sota la neu. O sigui, sí, escarba i menja. Allà dalt tenen feina a l'hivern, eh? Home, per això, vull dir, o t'espaviles... No sé, aquest any no sé jo, però bueno. O t'espaviles o tens problemes. Bueno, doncs pues, amb aquests condicionants... Carrito de la compra i a veure què tenim, Tere, d'ingredients. Va, vinga, per a 4 persones. 4 cuixes d'ovella xisqueta, sal, pebre, 4 caps d'all, 300 grams de cansalada, un gotet de conyac, oli d'oliva verge extra, llorer i formatge, que això és opcional. Com dèiem, no és difícil. No. L'elaboració... I en tot cas, si ho volen fer lògicament amb altres territoris, no, si no és xisqueta, es fa amb xai d'on es pugui fer i ja està. No, evidentment. No. El que passa és que estàvem tocant avui la xisqueta és... perquè fa gràcia pues, fer coses del meu lloc natal, també. Però, bueno, amb un bon xai, vull dir, segur que queda igual. Tant. Però l'elaboració és molt simple. Preparem les cuixes... Per fer-ho les podem desusar nosaltres mateixos o demanar a la carnissera que ens els prepari, que avui en dia no hi ha, sí, cap problema, t'ho faran. Ja. Ben desusades i obertes, com si els volguéssim, com fem amb el pollastre per portar-lo a la barra. A la brasa. I si és precís, doncs inclús hi podem fer uns tallets per afavorir aquesta obertura i la seva posterior cocció. Farcim aquestes cuixes amb els alls a trossets i la cansalada. I, una vegada fet això, les lliguem una a una com si fos un tall rodó. Ah, molt bé. Sí, una mena de tall rodó, val? Posem ara aquestes cuixes en una cassola gran amb un bon raig d'oli, afegim... D'oliva verge extra. Sí, sí. Bueno, ja és que no ho dic, perquè ja, si no és aquest oli, poques vegades... Al revés, ho direm quan no sigui aquest oli. Exacte.
Afegim ara la ceba, el conyac i una fulla de llorer, salpebrem i deixem coure 2 hores, tenint en compte de girar-les canviant el costat passada la primera hora. O sigui, volta i volta. Anirem fent. O cada quart d'hora anar-les girant, això com vulgueu. Una mica com el forn, m'imagino, no? Que exacte. Transcorregut el temps, fem un tast i corregim de sal i pebre si s'escau. I ja podem emplatar i servir. Avui no hi ha truquet. Una cosa volia dir que serà una xarrutada, però ho he vist fer en molts llocs i no hi estic en absolut d'acord. El què? Soc partidari, com ho feia la meva àvia, de tastar. Perquè és una de les maneres de saber que tens el plat... Si està al punt de sal... Exacte, les salses i totes aquestes coses. De lo que no soc partidari és de que amb la cullera que ho fas, o amb la forquilla que ho fas, ho tornis a provar per segona vegada. Home, no, és una xarlotada, vale? Però ho he vist fer masses vegades, jo, això. I no m'agrada, perquè em trobo una guarrada. Una marranada, clar que sí. S'ha de provar amb una cullera, apartar-la, netejar-la i agafar-ne una altra. Ja que sembla de, que sembla de bàsica... Això doncs, és bàsic, eh? Sí, pues, ja et dic jo, ja, i, ja, i vi gent que ho fa. I feta la gràcia, passem al món de la Isabel. Bon dia, Isabel. Bon dia. Què ens portaràs avui? A veure, què... Amb què... Ens sorprens. Ens sorprens avui. Bon dia a tothom. Avui, ja que esteu parlant d'olis, no porto recepta, ja que m'agradaria comentar quins són els greixos que s'utilitzen a la rebosteria, quines són els més adequats per a cada elaboració i les més utilitzades. Hi ha 3 tipus de greixos que s'utilitzen: els greixos animals, els greixos mixtes o transformats i els greixos vegetals. Dins dels greixos animals tenim la mantega, el gi o mantega clarificada, potser la menys coneguda, i la llard de porc. La mantega és un ingredient estrella a la rebosteria. Les postres elaborades amb mantega tenen una textura més suau i més cremosa. En elaboració de pa de pessic, per exemple, obtindrem una molla més humida i de millor sabor i aroma. El gi o mantega clarificada s'obté a partir de la mantega de llet de vaca, que s'escalfa a foc suau per separar per una banda l'aigua, que en conté de forma natural, per l'altra els residus de proteïna, quedant el greix pur. El resultat és un greix ideal per fregir. Com que no tenen restes de proteïna, no es posa negre al fregir-lo, com ho faria la mantega. I això permet que toleri temperatures molt altes sense fumar o cremar-se, superiors a la majoria dels greixos vegetals. I la mantega de porc, que ja no és tan usada com abans. Se substitueix per mantegues o olis vegetals, però segueix sent imprescindible per a elaboracions de dolços típics com els roscs de vi, els polvorons o els mantegats. Els greixos mixtes o transformats són els que s'obtenen de la barreja de greixos i olis comestibles que no procedeixen de la llet de vaca. O bé sí, però en baix percentatge, ja que han estat barrejats amb aigua. Dins d'aquests greixos tenim les margarines, que encara que originalment estaven fetes de greixos animals, actualment la major part de les que se consumeixen avui dia estan fetes d'olis vegetals com el de girassol, el de blat de moro, coco... En definitiva, engloben diferents tipus de greixos per substituir la mantega. Entre les seves propietats hi ha l'aportació de plasticitat i elasticitat a les masses, volum, millor conservació i sabor. I també tenim dintre d'aquesta categoria els greixos anhidres. Què són? Són les margarines vegetals desproveïdes de sabor que s'elaboren en separar l'aigua i els sòlids de la margarina. No es fa servir tant en rebosteria, però proporcionen les mateixes característiques que la margarina, però sense aportar sabor ni aroma. I finalment, els greixos vegetals, que molts opinen que són un tresor dins de la rebosteria. Són olis que provenen de fruits i llavors de plantes. Entre elles, manteca o oli de coco, molt utilitzada per fer gelats, en rebosteria especialment pastissos i biscuits, i és apropiat sobretot per fregir bunyols i preparat similar, ja que amb prou feina esquitxa i té un punt de fum de 264 graus. A més, es pot reutilitzar més vegades que un altre tipus d'olis. Manteca de palma, que encara que no és perjudicial per la salut, està entredit pel seu procés d'extracció que perjudica la naturalesa i el medi ambient si no es realitza de manera responsable. Oli de girassol és molt utilitzat per elaborar coques i bescuit i és una opció tan sana com l'oli d'oliva. No
obstant això, i com és molt més dens, les masses que es preparen resulten molt més esponjoses. A més, en no aportar sabor, no interfereix amb altres ingredients. A més, i tal com passa amb l'oli de coco, l'oli de girassol és ideal per fregir dolços com rosquilles o bunyols. Oli de soja és especialment útil per a fregits. Oli de nou, usat per a elaboracions especials, sobretot en biscuits i magdalenes. Oli de cacauet, també comercialitzat en estat sòlid com mantega. S'usa també en fregits i en la producció de margarines. Oli d'oliva, el millor de tots. Pot donar als dolços un toc molt especial i fer-los més saludables, encara que no sigui el més indicat a l'hora de fer biscuits pel seu potent sabor. Si elaborem unes galetes amb un bon oli d'oliva, obtindrem una textura molt més lleugera que si fem servir mantega. Però això sí, haurem d'escollir un oli d'oliva verge extra suau, tipus ojiblanca o picuda, que amb el sabor menys intens no resti protagonisme a la resta dels ingredients de les postres. Bé, i acabo animant-vos a que utilitzeu diferents greixos o olis segons les postres que aneu a realitzar, ja que la varietat i característiques són múltiples i es faran gaudir de diferents sabors i textures a les nostres elaboracions. Podeu veure mis videorecetes en mi canal de YouTube Isabopla o en Instagram i Facebook El Mundo de Isabelita. I nada más, espero que us guste. Adiós. Bravo, Isabel. Molt bé, molt bon post. Una bona classe teòrica. Ja li vaig proposar, també. No està obligada a presentar receptes cada dia, perquè ella pot donar perfectament classes teòriques de coses de cuina. En sap prou com per poder-ho fer. Exactament, com és el cas. I tot és aportar... Tot enriqueix. Saber amb què cuinar i com fer-ho. Tot enriqueix. Bé, i anem ara a Natursara. Bon dia, Sara. Bon dia. Anem a fer una miqueta de salut, Sara. A veure, què ens portes avui? Bon dia, Josep. Bon dia, Tere. Avui el meu tip serà dedicat als aliments que impulsen la nostra salut. Primer de tot, tenim la fruita i la verdura, molt important, ja que es diu que és molt necessària prendre 5 peces de fruita o de verdura al dia per tenir una alimentació equilibrada, saludable i variada. Però per garantir aquest equilibri, hem de procurar escollir diferents peces de fruita i verdura al dia. El segon aliment que potencia la nostra alimentació són els làctics, la llet, els iogurts i el formatge tenen una gran quantitat de nutrients que són necessaris per al nostre organisme i milloren el nostre estat de salut. Això sí, hem de procurar que siguin el menys processats possibles. El tercer punt serien els greixos saludables, que el greix també és necessari per al nostre cos i compleix algunes funcions molt importants en el nostre desenvolupament. La clau està en escollir aquest tipus de greixos. L'oli d'oliva cru, els fruits secs, les semilles, com la chia o el llim, i l'alvocat són greixos saludables. I, bueno, fins aquí la meva aportació d'avui. Molt bé, molt bé, Sara. Entre tots, molt bé. Penso que han fet un bon repàs. Sí, i tant, solis, eh? I tant. Gràcies, Sara. Recordeu que si voleu demanar cita prèvia per una consulta amb la Sara, podeu contactar al correu natursarahostalric@gmail.com o trucant al telèfon 972-86-43-01. La botiga la trobareu a l'Avinguda Coronel Estrada, 124 d'Hostalric. I també la podeu seguir a Instagram com a natursarahostalric, tot junt. Molt bé, doncs són les 12 i Vinga, 28 i encarem la segona part del programa amb l'espai Volem Saber. Bé, i aquí tenim avui, doncs se'm va treure molt trellat del viatge a Empordàlia, perquè encara tenim dos feinetes més, una la d'avui i l'altra... la del restaurant de Can Garbets. Mm-hmm. Molt bé, doncs avui, si l'altre dia teníem el gerent, avui tenim el president d'Empordàlia. És en Josep Blanc, que va tenir l'amabilitat d'aconseguir-nos una entrevista en acabar, bueno, abans de començar l'acte del vi. Us tornem a recordar que aquest celler, el celler Empordàlia,
que fa oli, vi i diversos productes del camp, està situat a la carretera de Roses número 3 a Vilajuïga, Girona. I el seu telèfon és el 972-530043. 972-530043. I el seu mail de contacte és info@empordalia.com. info@empordalia.com. Bé, sense més, anem ja amb l'entrevista amb en Josep Blanc. Bé, avui hem estat, com sabeu, compartint el dia a Empordàlia. Hi ha hagut un acte solidari amb Sant Joan de Déu, que es diu Vi, Vi, Vi. Ja us hem dit abans que és violoncello, violí, que és aquesta parella de músics que ha tocat per nosaltres, i vi. Estem aquí ara amb el Josep Blanc, que és el president d'Empordàlia. Hola, Josep, què tal? Bé, molt bé per ara, tot bé. I molt, molt bé tota aquesta música, tot aquest maridatge de vi i música de corda, ha sigut fantàstic. Això t'anava a preguntar, això ha sigut una ocurrència de la Nuri, que està a tot arreu, és omnipresent, eh? Sí, és la nostra cap de, diguem, de relacions públiques, i és una noia, doncs, que té unes idees que va molt bé, que són fantàstiques, vull dir, i li surten aquests temes que crec que estan molt bé per relacionar, doncs, el vi amb la música, que és una cosa, doncs, que molt agradable i que dona molt bones sensacions i és una experiència molt, molt agradable. Et tenia davant i amb algunes cançons també vibraves. Sí. El vi se sent d'una altra manera quan sents tocar segons quines peces de música? Evident, la música fa viure sensacions i, per tant, crec que també es poden fer experiències amb altres temes, però amb el vi crec que és un èxit assegurat. L'experiència de la música i el vi fa privar. I ara et faré la pregunta al revés. Has notat alguna diferència, tu, en escoltar la música mentre provaves el vi? Veritablement, jo no sóc una persona massa sensible, però crec que, bueno, que doncs, accelera o estimula aquesta sensibilitat la música amb el vi. Dic que podria ser que sí, no t'ho puc assegurar. A vegades és una sensació que sembla que sí, però són sensacions. Jo t'asseguro. Que no és, que és el mateix, però la sensació que t'adona escoltar la música, doncs, t'adona aquesta altra sensació que ressalta, doncs, els aromes i la sensibilitat del gust en el tast. Jo t'asseguro, i m'ha passat amb una de les cançons que han tocat, en The Sounds of the Silence, de Simon & Garfunkel. M'ha entrat molt més aquesta cançó mentre provava aquest vi. Sí, segur. I he vist remenar algunes copes, o sigui que la gent li ha passat el mateix. Hi ha molta gent, unes persones són més sensibles, altres no en són tant, però segur que la música t'estimula els sentits i la sensibilitat en el gust i en el moment del tast, segur. Molt bé, Josep. Bueno, anem una mica més seriosos. Les teves funcions com a president d'aquí d'Empordàlia, quines són? El dia a dia teu, quin és? A veure, aquí Empordàlia és una cooperativa que hi ha uns 200 socis, és una cooperativa que bàsicament, bueno, es dedica a la vinya i a l'olivera, i bueno, nosaltres fem tot el procés, fem, actualment, degut també que són petits socis, que són petits propietaris, i per tant cada vegada és més difícil la rendibilitat de les finques, nosaltres hi estem portant una bona part de les finques dels socis directament. Per tant, tenim bastant de personal aquí i la meva funció, doncs, és bàsicament la relació social amb els socis. I coordinar una mica aquests 120.000 ulls que estan treballant per lo mateix, no? Sí, però la meva funció és la relació amb els socis. Tot el que sigui la gestió d'empresa, evidentment hi ha un Consell d'Administració que és la que supervisa, i jo presideixo aquest Consell d'Administració, però sobretot la meva funció és la relació amb els socis, la relació social amb els socis. Hi ha una relació més oficial, encara més amunt, amb estaments oficials? Bueno, sempre hi ha... Ah, perdona, algú que es preocupi realment d'aquesta labor que esteu fent vosaltres de posar en solfa tot aquest territori, tota aquesta DOP, tot això? Sí, a veure, les relacions institucionals bàsicament els aporta el gerent, que és en Simó Casanovas, bàsicament és aquest. Però bueno, cada departament, que com hi ha la Núria, doncs,
que porta el Departament de Relacions Públiques, i llavors hi ha els altres departaments que, si toca una relació social, però sempre arriba a mi i en el gerent. Vull dir, aquesta és la funció, bàsicament. Penseu que aquí hi ha entre 35 i 40 persones fixes treballant. Fantàstic. Més els eventuals. Entre el camp, i el celler i les botigues. En el cas del Simón, ell és viticultor. Tu tens alguna relació amb el camp? Jo sí, jo encara estic portant vinyes i oliveres. El que passa que jo ja tinc una edat i, per tant, me tinc de limitar i encara estic portant unes cap a 5 hectàrees de vinya i 3 d'olivera. Vull dir que per mi, per l'edat que tinc, Déu-n'hi-do. Però, bueno, mentre em trobi bé, a mi em satisfà molt poder fer aquesta feina i no abandonar-la, perquè els socis, quan s'envellim, doncs molts el que fem és passar les vinyes i les oliveres que ens els gestioni totalment la cooperativa. És el que fem. Si hi ha una quarta part de les finques, nosaltres que ja els aportem i els gestionem directament integralment des de la cooperativa. Sí, perquè ens comentava el Simón aquest matí que no hi ha relleu. No hi ha massa relleu perquè són finques petites i llavors no hi ha ningú que s'hi pugui, o molt poca gent que s'hi pugui dedicar íntegrament. Llavors nosaltres doncs fem els serveis que calgui en aquesta gent, en aquests propietaris, doncs els hi fem els serveis que ells volen, i si no volen fer res, doncs els hi fem la gestió integral de la propietat. Quina solució creus tu que hi podria haver-hi doncs, per protegir una mica el camp, per protegir una mica aquesta acció vostra que teniu, concretament aquests dies que també tenim una parada dels agricultors francesos que estan bloquejant la frontera, tenim un fotimer de camions parats a totes les àrees de servei. Crec jo que amb una certa raó, eh? Perquè el camp no s'apoia i és el que ens està donant el sostén. Aquí hi ha moltíssima gent que en viu i moltíssima gent que dona guanys a moltíssima gent. Creus que hi pot haver-hi alguna solució directa, o sigui, com a personal de tajo, de dir, escolteu, mireu, feu això ja d'una vegada. Primer de tot, que aquí, si nosaltres apliquem unes normatives mediambientals, doncs els productes que s'importin també tinguin aquestes normatives. Això seria el principal. Això d'entrada. Això d'entrada. T'obliguen a fer-ho, però per una altra banda no t'apoyen. No t'apoyen. Per tant, això d'entrada, perquè si no estàs amb uns desavantatges molt grans en temes de competitivitat. I per tant, doncs això és imprescindible. A part de tot això, doncs, evidentment, nosaltres estem en finques petites. Els productes de proximitat és important. Però és important, però esclar, ara ningú regula els productes, el quilòmetre zero, tot això, ningú regula. Això t'anava a dir, ens estan obligant, quilòmetre zero, producte de temporada, ecologia, moltes mandangues. En el nostre programa estem tocant cada dia que fem entrevistes a moltíssima gent que ho està complint. Contra qui lluiteu? Nosaltres lluitem contra, perquè això no es tradueix en cap realitat positiva. No, el problema és que molts fa servir, molta gent, molts productes fan servir aquests temes sense ser reals. I llavors el que ho compleix es troba amb unes desavantatges, perquè aquí no hi ha cap normativa, diguem, que controli o que obligui en aquest control. Vaig. O sigui, ens estan omplint d'arguments per obligar-nos a ser verds i ecologistes, però per altra banda tens el cul al descobert. Exactament. Però això només ho pot dir un pagès. Exacte. Pot dir un pagès, però és una... És la punyetera realitat. La punyetera, almenys aquesta és la sensació que tenim tot. Bueno, sí. ja és així, i per tant, doncs... hi ha una certa intervenció. Jo com es pot arreglar? No ho sé, ho desconec. Desconec ara jo com es podria arreglar tot aquest tema, però sí que hi ha d'haver un més... El pagès d'aquí, el petit pagès, el que fa, el que manté aquest darrere país, que això és molt important, mantenir aquest darrere país, perquè aquí estem en una zona turística, que tenim uns productes com és el l'oli, amb una marca de dominació d'origen que va sobre la taula. I protegida, entre cometes, que fa riure. Va sobre la taula, i que això dona en productes de qualitat que dona un prestigi a la gastronomia del país. I, per tant, aquest sector turístic es pot gaudir d'aquests productes per poder-los posar sobre una taula i per millorar i singularitzar la nostra gastronomia. I això és important. Per tant, jo crec que s'ha de mantenir i s'ha de recolzar perquè puguem continuar tenint aquests productes d'aquí, de la terra, que nosaltres tenim aquest congrés aquí a la terra, i pugueu-los avaluar.
Són dues batalles molt grosses a resoldre. Una, la que tu m'estàs dient, que és molta qualitat, contra mi em sembla, pel que esteu dient tots, l'Associació de Pagesos, tothom, poc reconeixement des dels despatxos, i per l'altra, la sequera, que també està contribuint a fer-vos-en malbé. La sequera és un tema que fins ara no ens havia preocupat relativament massa, però en aquests moments, veritablement, ens té molt i molt preocupats, però molt. Aquí no sabem quin és el futur, si això continua, no sabem. Bé, a la Clara, la sommelier de la gastronòmica, a la qual li farem posteriorment una sèrie d'entrevistes, perquè l'hem considerat... Ara li deia, és una sommelier, vale, sommeliers n'hi ha molts, però ella li ha donat un punt romàntic vinculat totalment amb el territori, o sigui, és com sentir parlar al terreny on s'han criat aquestes vinyes. Sí. La Clara ha sigut sensacional. Sí, no? Crec que és una gran professional i sap treure un millor de l'esperit amb les seves paraules, doncs, realça el producte i treu sap explicar totes les condicions i les virtuts del producte que treballa en aquest cas. Bueno, suposo que tothom té els seus problemes i tot allò, i tot costa molt. Jo entenc que els polítics intenten fer-ho el millor que saben o que poden. A mi és que en saben poc, eh? Bueno, però ja sabem que les realitats són les que són, no? Perquè tot és... Jo perdó, però que sí que si volen salvar aquest darrere país i tot això... S'hauran de posar les piles. S'hauran de remengar, sí. I posar les piles. Sí. Si no, i potser hauran d'anar al Tajo i sortir dels despatxos, que aquest és el problema principal d'aquest país en totes les matèries. Aquí segur que s'hauran de remengar i mirar d'allò, però aquestes coses arriben quan arriben. Va, i arribaran tard, com sempre. I solen arribar tard, sí. Bueno, Josep, ho deixem aquí, no et volem prendre més temps. Ara ha acabat aquest acte, els músics han estat sensacionals. Ha sigut realment sorpresiu, molt esplèndid. No, per mi fantàstic. Hem gravat diversos vídeos que els pujarem en el programa del podcast. I ara anem a fer una mica de tast que ens han preparat. Josep, un plaer conèixer't, moltes gràcies per tot i endavant, que tens una labor dura, dura, dura. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Que vagi bé. Vinga, que ara ho estàvem comentant, que avui hauria de ser Sant Josep. Josep 1, Josep 2, encara no m'ha acabat amb els Joseps. Bé, ja ho haureu pogut veure, que la crida del pagès és una crida... i mai millor dit, a crits. A veure si ens n'entenem d'una vegada, que tenim un problema molt greu, que la pagesia s'està no morint, però està molt delicada, està tocada de mort, i és tema ja polític que s'hi han de posar per intentar arreglar aquest tema. Perquè no solament és un tema de sequera, és un tema de gestió, també. Bé, no em vull posar sèrio, que a mi aquest tema em fa molta pena. Tenim ara un altre Josep. Volem parlar en directe, el tenim, suposo, a l'altra banda telefònica, en Josep Taribó. Josep, bon dia, estàs allí? Molt bon dia. Bon dia. Hola, què tal, maco, com estàs? Molt bé, per aquí, pel Pallars, molt bé. Dies molt macos. Fantàstic. Amb ganes de que ja vos nevi d'una vegada. Molt bé. Pues, en Josep Taribó, a part de ser amic personal de l'infantesa, tant ell com la seva senyora, l'Anita, que des d'aquí li enviem petons, la Tere i jo. Molts petons a tots dos. És també regidor de l'Ajuntament de Rialp i concretament de la Regidoria de Turisme i Promoció Turística. És així? És així. Molt bé. Doncs, el tenim avui aquí perquè ens fa una mica de preludi del que serà el programa de la setmana que ve, que parlarem una miqueta més del Pallars, concretament de Rialp, i de la seva calderada, de la que el meu padrí, el padrí Daniel, ja n'era partícip, ja era un... Te'n recordes, Josep, que era un... I tant. Tinc una bella imatge, evidentment, del teu padrí, dels començaments de la calderada, que, bueno, ja fa... Hem pogut recopilar a través dels padrins i d'informació escrita i fotogràfica, que la calderada Rialp és centenària, vull dir, fa més de 100 anys que ja s'ha de calderada. Correcte, correcte. Aquesta calderada, explica'ns una mica, així per sobre, el seu mecanisme, perquè tinc entès, bueno, ja ho vam explicar l'any passat també per Carnaval, però no està de més tornar-ho a repetir. Sí, les tradicions
evidentment evolucionen, perquè les coses també evolucionen. Lo típic de la calderada aquí al Carnaval de Rialb era que la festivitat era dilluns i dimarts de Carnaval. Uh-huh. Aleshores, el dilluns la tradició era que se ve la plega per totes les cases del poble. És a dir, el jovent es disfressaven, a les dones agafàvem un suro i el cremàvem i les pintàvem a la cara, això era una tradició, i llavors cada casa del poble hauria la casa i obsequiava a tot el jovent que feien la comissió, diguéssim, de Carnaval, i tot el jovent que acompanyava la xaranga a fer pues, un clàssic, un porró de vi, unes galletes, i llavors la propietària o els propietaris de cada casa donaven la vianda, per fer la vianda el dimarts. És a dir, moltes cases en aquells temps mataven el porc, ara això evidentment ha canviat molt, i llavors donaven el que era, com prèviament al Carnaval s'havia fet la matança del porc, però totes les cases tenien, evidentment, embotit, la botifarra negra, la botifarra d'ou, que és el que es posarà, aquests aliments es posaria a la calderada. Correcte. Després donaven els llegums, els cigrons i les mongetes, la cansalada per fer també la vianda, i això recollia tot el dilluns. I tot això, una vegada es feia la xaranga i la passa per totes les cases del poble, això es guardava per fer ja la calderada el dimarts, que és el que diguéssim, el dia fort del Carnaval. Val, pues per la setmana que ve, si em pots enviar una foto de la calderada d'aquest any, perquè saps que posem les receptes a Instagram, doncs ja tinc preparada la recepta, que serà evidentment una calderada, però la il·lustrem sempre amb una foto. Val? Llavors, si me la pots enviar, em faràs un favor, perquè sí, millor que vosaltres no hi haurà ningú per reflexar-la. Bé, durant aquest Carnaval, en Josep Taribó ha fet realment no de promoció turística, sinó quasi de promotor, perquè també t'has fet les teves entrevistes amb gent implicada en el tema de fer aquesta calderada. Hem fet una miqueta de ressò, aprofitant que Fantàstic. Vam tindre una concentració. Sí, això volia que em diguessis. Sí, digues. De la vostra regió, de Girona. A Vidreres. Allí va haver una concentració de tots els pobles de Catalunya i d'arreu d'Europa, perquè també hi havia un poble de la França i un d'Itàlia, que es feien calderades i tenen tradició de fer calderades, tant com Pons, la Sant'Ell, Talar, tots vam estar concentrats allí un cap de setmana, que l'Ajuntament de Vidreres, evidentment, es van portar magníficament amb tots els que vam participar, i allí es va fer una calderada típica de cada municipi al seu estil i de la seva manera que es fa. Molt bé, tu. A part d'aquí, nosaltres, dintre del que és la calderada, fem un complement, que també és una tradició, és que a part de la calderada també es fan truitades d'espinacs. Sí, molt típica. Això és una tradició que va evolucionar amb els anys. La padrina ens en feia. A principis d'anys no es feia truitada, això va vindre potser dels anys 60 ja cap aquí, per complementar una mica a l'àpat. És a dir, la gent ja venia a la plaça i ja pràcticament tenia el menú fixo, vull dir, ja no tenia que portar res més que els xolís o els postres. En gana no es quedaven, no? Del dia del dinar. Segur que amb la calderada ja et quedaves amb l'estómac ple, però bueno. Bueno, si et quedes un plat, si amb un plat o tres de calderada ja et quedes servit, també, eh? Segur. Però allà fa molt fred, això es crema ràpid. Bueno, feia fred, ara ja. Feia fred, sí, feia fred. Aquest any t'he de dir que hem estat amb màniga curta, vull dir, perquè la climatologia ens està passant factura també aquí dalt. I quins comentaris vau rebre de la calderada de Rialb aquí a Vidreres, a la concentració? Bueno, no es va voler fer cap tipus de concurs, perquè evidentment no tenia per què escollir quina era la millor. No era una mostra. Molt, i evidentment, dels comentaris que nosaltres vam entendre, possiblement nosaltres vam estar i quedar entre la primera i la segona calderada que més va agradar, perquè la gent et venia i volia repetir, vull dir, això era una mica que dius, ostres, si repetiu és que l'heu trobat bona, no? Molt bé. El comentari general va ser que era una de les calderades millors que es van fer el dia de vidre. Fantàstic. Escolta una cosa, aquesta concentració es tornarà a repetir l'any que ve o no? Aquesta concentració es farà a la Seu d'Urgell l'any que ve, i l'any vinent, crec que és el 26, la farem aquí a Rialb. Ah, i mira. Això, a l'espera de que es pugui nombrar com a una tradició
O sigui, com un acte, un acte cultural o una mostra... Un acte cultural o una mostra. Que es faci com es fa a la Fira d'Oficis, per exemple, no? Correctament. Vale, perfecte. O sigui, perquè l'audiència ho sàpiga, el 2025 25 estarem a la Seu d'Urgell. Sí, el proper any estaran a la Seu d'Urgell i l'altre 26 crec que ens adjudicaran aquí a Rialb. Perfecte. Doncs mirarem de ser-hi si continuem amb el programa, que jo espero i desitjo que sí. A veure, que el temps passa rapidíssim amb aquestes coses. Tinc entès que una altra de les parts, de, diguéssim, tradicional d'aquesta calderada és després correspondre com a ajuntament a el que us ha aportat la gent del poble, és a dir, vosaltres passeu per les cases dels necessitats o de la gent impedida per portar-los la calderada in situ, no? Sí, això s'ha fet perquè bueno, ens trobàvem que els padrins ja són molt grans, de vegades tenen les dificultats per sortir de casa. Llavors, com a iniciativa del jovent, jo crec que va ser una iniciativa molt maca del jovent, que tenen coses bones, també tenen coses dolentes. I molt empàtiques. Li donen massa el porró, però bueno, tot és carnaval. Bueno. Llavors el que fan és arribar a la plaça i les cases que saben que hi ha una persona gran que no té mobilitat o pel que sigui, se li porta el dinar que se serveix a la plaça. Molt bé. Està molt bé. Sí, i a més és una forma molt empàtica i molt saludable de fer poble, també. De fer poble, sí. A part del fet que això ja se'ns ha transformat, aquí ens visita gent de Salàs del Pallars, Salàs de Trem, gent que està per aquí fent una mica de turisme, Sant Assabente, i arriba allí, i no és que vulguem tindre una taula parada, però bueno, ja cada any, l'any que ve, ja venen amb el plat, amb la cullera, perquè saben que és tradició a Rialb, que la calderada és per tots, no es cobra res, totalment és gratuïta, i vull dir que aquest any han passat de les 350 persones que han servit fantàstic caldera, el vianda i truita. Pues prepareu-vos pel 2026, perquè em sembla que haureu d'agafar eventuals, perquè va estem ja nerviosos de que serà una moguda important. És que sí? Important. Que sí. Bé, el Josep Taribó, a més, està assistint a un moment, jo diria que bastant històric aquí al Pallars, perquè hi ha, segons m'has explicat alguna vegada, una moguda gastronòmica molt important, començant pels fogons de sort que té una estrella Michelin, sí, i pel meu propi mestre, que el tenim a surt, ara, el Mariano Gonzalvo. El Mariano Gonzalvo, que estarà amb nosaltres. Sí? Fantàstic. Sí, estarà amb nosaltres, hem estat amb ell ahir xerrant, i per la setmana que veu l'altra ens farem una entrevista amb ell en situ al seu establiment. Molt bé. Jo penso que a Rialb i els seus municipis, els sis pobles que perteneixen a Rialb, tenim un ventall de bons cunyers. Uh-huh. I tant que sí. I cunyers del poble que han marxat fora a estudiar i aprendre i a formar-se, i avui han tornat i han muntat els seus establiments. I gent com el Mariano, que és una persona que està a Barcelona vinculada a nivell d'una gran escola, sí, que, bueno, que va trobar un racó a Surp, va creure que aquí dalt amb el Pallars, i avui és tota una institució. Sí, correcte. I al tanto que la seva parella no es queda curta, no en gastronomia, no precisament, curta, però... Sí, sí. Però... Jo crec que un espai gastronòmic és una mica el que ell està fent aquí, a part és una de les peces importants a nivell de variació. Jo crec que estan fent una gran labor, que és la d'agafar el producte d'aquí i saber-lo transformar i saber-lo presentar, vull dir. I suposo, Josep, que... Parlem del corder de la Sisqueta, parlem dels formatges i parlem de la poltra, que també és un dels productes que tenim. I això s'està veient, de que ens saben elaborar amb una innovació, evidentment, i amb una gran alçada de plats molt ben presentats. I sobretot suposo que, a part de tots els quarts de volta que li donguin, l'aprenentatge fora fronteres i tal, suposo que encara continua viu aquest esperit de les padrines, de cuinar una mica com ho feia l'àvia. Bueno, sí, el que passa és que, malauradament, Josep, es van acabar amb les padrines. No, no, els nous cuiners, suposo que porten l'escola ben apresa. Ah, bueno, sí, perdona, sí, no t'havia interpretat. Sí, sí. Sí, sí, evidentment, l'escola de les padrines és una escola que mai acabarà. Jo penso que tenim la gran sort de que aquestes padrines que
que els veus encara amb una edat avançada encara, encara li, encara li foten. Sí. Jo crec que això, sí, això és un gran valor que, el que sí, tenim aquí dalt. A veure, per anar acabant, que el temps ja saps tu que sí. passa volant i quan estàs a gust amb una entrevista, feies una de les... Bueno, això sortirà a l'entrevista de la setmana que ve. Fèieu hincapeu amb el Thierry, que la Thierry és tinent d'alcalde, no? Tinent d'alcalde del consistori, el sí. Jordi, molt bé. Li sentia dir que aquesta calderada vostra pot entrar com a què? Digue-ho tu mateix. Sí, com a patrimoni de la humanitat. A la UNESCO. A l'UNESCO, sí. Mare Déu, i com us ho heu fet, això? Sí. Bueno, això, amb un minutet o dos. Vidieres, aquí se li ha donat tot el protagonisme a l'Ajuntament de Vidieres. De Vidieres, sí, fantàstic. Aquí, si ells tenen el protagonisme i ells van saber, bueno, van veure l'oportunitat que això era factible, i jo crec que amb dos o tres trobades tenim un percentatge important de que això es pugui estar dintre. Vull dir, jo crec que és una, bueno, és una forma més de donar a conèixer el que és un àpat molt consistent i que tothom hi és assequible i tothom hi pot arribar. Molt bé. Doncs ens queden 4 minutets per acabar, que ja els necessitem pràcticament per nosaltres. En principi, res més. Moltíssimes gràcies, Josep, per estar avui amb nosaltres. Espero i desitjo que no serà l'última vegada. Bueno. Tenim coses del Pallars per aquí i d'alguna... Pues no sé, alguna comarca més que s'hi vulgui afegir, perquè al final nosaltres volem fer la cuina extensiva a tota Catalunya, partint d'aquí del Salt. Jo crec que des d'aquí, des del vostre programa, donar a conèixer tota la cuina de tota Catalunya i de totes les comarques seria un gran repte per vosaltres. Aquest és l'objectiu, i aquest és el gran repte, sí, però poquet a poquet. Poquet a poquet. Hem d'anar creixent a poc a poc, que si creixes molt ràpid no apalanques bé les coses. I vosaltres encara ens heu d'explicar moltes coses. I tant. Doncs molt bé, Josep, escolta, moltíssimes gràcies. Un plaer estar amb vosaltres. Igualment, per nosaltres. Gràcies per l'oportunitat que m'heu donat de conèixer el nostre municipi de Rialp i totes les seves tradicions. Dona molts records a tots els vilatans, en especial a l'alcalde, el meu amic, i, bueno, i que ja veus que no estem morts, que seguim aquí. Ja ens veurem, ja pujarem. Una abraçada. Aquí us esperem, ja ho sabeu. Vinga, una abraçada. Que vagi bé. Una abraçada a tots. Petons a l'Anna, que vagi bé. Adéu. Adéu. Pues bé, bueno, aquí tenim... Has fet terruño avui, Un nou, sí, home, una miqueta també. I a més, és que és el que estàvem dient ara, no? Que si podem estendre'ns a tota Catalunya i donar a conèixer què diferent cuinem, bueno, clar, dintre del mateix territori, sí. Doncs jo crec que això és bo per nosaltres i bo per tothom. Només amb lo nostre, això. I vinga. Vinga, va, us recordem que si voleu entrar en directe al programa podeu trucar al telèfon 972-74-54-36. També ens podeu seguir al nostre compte d'Instagram josepfequiel.entrefogons, tot junt. I a la nostra pàgina de Facebook, Josep Fequiel. Ah, ja s'ha acabat. No, no hi ha acabat. És que em fa gràcia. També podeu escoltar tots els nostres programes al podcast de YouTube Ràdio. Teniu que clicar a Ràdio Fogars, entreu a l'apartat de llistes i busqueu el programa Entre Fogons. I nosaltres hem d'anar acabant. Agraïm, com sempre, la col·laboració setmanal del nostre tècnic Salvador Martí, la Sílvia, la Isabel i la Sara, i avui en concret també l'entrada en directe d'en Josep Taribó, i que el que esperem en propers programes, que ens vagi explicant la cuina del Pallars. I tant que sí. I nosaltres ens retrobarem el proper dijous de 12 a 1 a Ràdio Fogars, al 107.6 de la FM. També podreu sentir la reemissió d'Entre Fogons tots els diumenges a la mateixa hora de 12 a 1. A continuació del programa 100% Ràdio, conduït magistralment per Antoni Salabert. Bon cap de setmana a tothom, sigueu molt feliços i recordeu, mengeu de tot, però mengeu en seny. Adeu.